Vine a la Fira de Sant Isidre de Viladecans. Tornen les activitats familiars, els tallers gastronòmics, l'exposició de paneres de fruits del camp i l'esclat del teixit social de la ciutat. El 14 i 15 de maig t'esperem per celebrar el 50è aniversari de la Fira i la 20ª mostra d'entitats. Vine i viu la Fira!